Molts segur que esteu a punt o que ja heu començat les vacances de Setmana Santa, alguns ja fa dies, però en tot cas la tornada, quan es torni d'aquests dies de festa, doncs serà Sant Jordi. Aquest any cau així. L'Ajuntament calcula que 1,5 milió de persones sortiran al carrer aquest dia i a banda dels ciutadans, els altres protagonistes seran els llibres i les roses com cada any. Per això avui hem preparat una taula de Sant Jordi i hem convidat el Joan Guillén Espín, president del Gremi de Floristes de Catalunya. Molt bona nit. Bona nit. I també el Marià Marín, secretari tècnic del Gremi de Llibreters. Molt bona nit. Bona nit. Suposo que aquests dies no sé si podreu fer gaires vacances vosaltres, no? Per les cares dedueixo que no. Aquesta pregunta no la contestarem. Quines expectatives hi ha per Sant Jordi? Això que caigui just després de la tornada de Setmana Santa, no sé si és bo o dolent per vosaltres. Bé, en principi, les dades, en quant als càlculs de la previsió de venda a priori, ens han donat a entendre que no serà un problema en quant al volum i, per tant, creiem que la diada estarà perfectament igual en quant, ja dic, en aquesta quantitat prèvia. El que sí que canvia és la manera de preparar-ho, perquè no és el mateix estar en un dia laborable, enmig de dies laborables, que amb la Setmana Santa. Però hi ha una cosa que jo no sé si també puc parlar per llibreters aquí. Som sectors d'il·lusió i són sectors creatius i, per tant, vingui el que vingui, sabem modificar-ho i portar-ho en aquest sentit, aquest aspecte. Per tant, fantàstic, caigui quan caigui. Sí, és així, a més treballem molt plegats. Clar, vosaltres us aneu trobant, tot i que són gremis absolutament diferents, no? Però hi ha un dia de l'any que... Contínuament, i em costa dir-li president perquè és el Joan. Sí, és com diu ell, canvia molt la logística, l'organització, les previsions, però el que tenim clar és que és com Nadal, que és el 25 de desembre, doncs Sant Jordi és el 23 d'abril, s'escaigui com escaigui. I el que hem de fer és canviar la manera de preparar-ho, d'explicar-ho, d'avançar-nos, de preveure-ho, de muntar altres coses segons com vagi el calendari i que no plogui i ja està. Això és molt important, no? El dia que faci, perquè clar, la pluja és un dia absolutament del carrer, més d'1,5 milió de persones. Esperem que no, sembla que ho respectarà, no? Les últimes previsions, així ho deia. La NASA diu que sí. Quines previsions? Quantes roses, això, aquesta dada que ens agrada tant dir, quantes roses es vendran? Doncs segons els càlculs que fem des del Gremi de Floristes, atenent a totes les fonts de producció, es calcula que tindrem al voltant de 7 milions de roses vermelles a primera hora del matí, i després una dada que aquests anys hem d'apuntar també, que és la rosa groga, que també estem en alguna més de 500.000 roses que aquell dia també estaran al carrer. I clar, ja s'ha convertit en una rosa protagonista, cosa que abans no ho era, degut a aquest número tan important que hi ha ara. Per tant, 7,5 milions o alguna més. A la roda de premsa dèieu un 5% menys pot haver-hi de vendes, això? No ho hem dit nosaltres, no ho hem dit nosaltres, això ho ha dit algun mercat majorista, perquè també té les seves dades, i nosaltres contemplem la d'aquest mercat majorista, la de tots els altres, i a nosaltres sí que, a veure, potser faltaria una miqueta, però hem estimat que pràcticament és igual que l'any anterior. 4.000 parades de roses autoritzades. Déu-n'hi-do, no sé si són masses. Hi ha negoci per tothom? A veure, primera, jo aclarir que crec que 4.000 parades és excessiu, ja d'entrada. Segona, són moltes, Sí, perfectament. Si mirem les cantonades de la ciutat, hi ha conflicte. A veure, és que aquí el problema és doble. Les autoritzacions, en aquest cas, d'ocupació de la via pública per part de l'Ajuntament de Barcelona, 4.000 és excessiu. Jo crec que haurien de començar des de l'Ajuntament a pensar qui està darrere d'aquestes parades, qui es posa, i fer un estudi una miqueta en quina situació es trobem, no? Perquè un particular que demani un permís d'ocupació de la via pública, que no entén absolutament res de roses, que li dona igual la diada de Sant Jordi, que li dona igual que sigui Sant Jordi, que sigui Sant Pere, perdó, l'únic que vol és sortir al carrer i vendre un article. Doncs, la veritat, no li acabo de veure aquest sentit. La diada de Sant Jordi és més que això, per tant, hauria de començar a pensar qui surt, per què surt, i començar a limitar-ho i donar-li l'esperit que nosaltres li volem donar de viure a Sant Jordi. Però és que al marge tenim 2.000 i pico parades que es posaran, que són completament il·legals. És a dir, el senyor que ve amb una taula plegable o no plegable, amb una cadira plegable o no plegable, i que es posa al carrer. Que a més es posa
jo crec que és un triple problema. Primer, seguretat, perquè es posarà en aquell lloc que passi més gent i, per tant, si passés qualsevol cosa, estaria en un punt de sortida estratègic, en el qual és un problema de seguretat. Per altra banda, ocupar la via pública realitzant una activitat il·legal de venda, home, jo em sembla que no és gaire correcte. I la tercera és que és, per dir d'alguna manera, un insult als floristes que treballem 365 dies a l'any el que veiem en aquestes parades. És un insult perquè no entenem... Perquè el producte no és de qualitat o no? Home, és un producte de qualitat, és un producte maltractat i a la llarga no deixa de ser una imatge que es dona de la rosa i de la flor que a nosaltres, per un dia, ens dona una mala imatge als altres 364 dies. La Guàrdia Urbana s'ha compromès a desmantellar aquests punts de venda il·legal, sobretot a primera hora del matí. Confien que això doni resultats? Confiem plenament, però crec que encara es tindria que reforçar una mica més. El que passa que és un dia en què la seguretat... Demanant llicències? No, jo crec que s'hauria de reforçar més en el sentit de que, evidentment, qualsevol activitat il·legal, la persona que ho realitza, a veure, no és que sigui un professional fent-ho, però com a mínim no és tonto. Si sap que hi ha aquests controls a una hora, es posarà una miqueta més tard. Jo crec que s'haurien de reiterar al llarg del dia i s'haurien de reiterar en totes aquelles zones, a més compromeses. Això sí que seria un esforç per part de la Guàrdia Urbana des del punt de vista de l'autoritat. Ara, jo també diria al públic en general, a la gent de la ciutat de Barcelona, que sigui conscient, perquè si ells no adquireixen les roses en aquests punts, això també serà un element perquè al cap i a la fi vagi desapareixent. Clar, el comprador també hi té a veure, i aquest comprador tindria que ser conscient que està donant suport a una activitat comercial il·legal i que aquesta activitat treu seguretat social, treu pagament d'impostos i moltes coses que sí que ho fan les altres persones, en la qual, en el fons, que tothom pensi que quan compra una rosa en aquest lloc, en el fons, una repercussió aquesta persona en tindrà. Als llibreters us passa això, aquest intrusisme, aquestes parades il·legals? N'hi ha, però en les magnituds en què els passa als companys de les flors en absolut, no? El problema de competència bàsicament el tenen ells i de fa molts anys, i ja es veu d'entrada no només en les il·legals sinó en les legals, no? La gent que té una llicència legal i com que no hi ha un criteri de que això és un gremi qui organitza, perquè és una tradició, doncs tothom que té una llicència fiscal per fer-ho, doncs l'Ajuntament diu que sí. Això en el llibre passa, però passa molt menys, perquè per començar tenim 4 vegades menys de parades que les flors, encara que en volum puguem ocupar més, perquè el llibre ocupa més. Per tant, sí que ens passa, però és molt més marginal. Quines previsions de venda hi ha de llibres? Faig la mateixa pregunta, Rosa. Sí, però no ens agrada gaire fer-ne com tampoc ens agrada allò del llibre més venut. Per què? Per molts motius, però primer perquè no és una competició que hi hagi un llibre que guanya i a veure si superem una barrera. Som la gent que som i està molt bé que gastem més, però no té sentit la competició. No és com aquell museu que si l'han visitat 1 milió de persones l'any següent han de ser 1.200.000. No, l'important és la qualitat. Llavors tampoc ens agrada molt perquè està molt escampat, és a dir, fa 3 setmanes que vam tenir el còmic, el Món Llibre, que a Vic van fer el Ramen Llibres, que a Girona es fa una parada també especial. És a dir, es parla de llibre contínuament i Sant Jordi és l'esclat i la festa i el dia que sortim al carrer. I llavors, si volem mirar dades econòmiques, són molt rellevants, hem de mirar una mica aquest xiclet estiragassat que agafa més dies, no? Ara, Sant Jordi és imbatible perquè ni als 10-11 anys de crisi Sant Jordi ha anat mai malament. Al contrari, fins i tot han batut rècords. Això ens fa pensar que sent laborable, encara sigui l'endemà de dilluns de Pasqua, tornarà a anar bé. Aquest any es repeteix l'espai aquest de literatura infantil i juvenil al Passeig Sant Joan, entre Verdaguer i Arc de Triomf. Això vol dir que funciona, no? Sí, de fet, ja portem 5 anys i està molt bé perquè, primer, perquè desconcentrem la ciutat, perquè donem vida als barris, que és una mania que tenim, explicar tot Catalunya i a la ciutat tots els barris. S'incorpora l'Avinguda Mistral també Sant Antoni, que també és un dels punts nous on es posaran llibres, no? Sí. I en els carrers més espessos, que és les Rambles de Santa Mònica a Catalunya, després la Rambla a Catalunya i Passeig de Gràcia, estem creant connectors, de manera que sense creixement de parades hi hagi més espai, perquè si no la gent tampoc pot arribar, i el que és maco és passejar, no? És allò de la il·lusió, de la festa. I a Sant Joan, poder anar a les famílies amb les criatures, trobar el llibre especialitzat que va del còmic, el llibre infantil, el juvenil pel preadolescent,
on tenim molt de talent, on representa a nivell de facturació pràcticament el 20% del que fem, donar-li aquesta singularitat, aquesta visibilitat és molt rellevant. Clar, perquè al final Sant Jordi realment està molt saturat, no? I a més al centre s'intenta fa aquest esforç, però clar, no sé si també la gent s'atabala, no? I cal destensar una mica aquests carrers més cèntrics. Seguríssim, seguríssim. De fet, ja portem anys fent-ho i aquest any la gent ho notarà molt, perquè, per exemple, la Rambla Catalunya, pràcticament totes les cantonades estaran buides, en els espais centrals, entre carrer transversal i carrer transversal, hi ha espais d'evacuació per respirar, que la gent pugui circular. L'any passat vam connectar el Consell de Cent de Passeig de Gràcia a Rambla, l'estirem fins a Balmes, el trànsit estarà tallat de manera que la gent podrà circular amb molta tranquil·litat, només deixant vials de servei per a emergències o ambulàncies o el que convingui, és a dir... Sí, que s'ha peatonalitzat més, Sant Jordi? Molt més, a més agafem Còrsega diagonal que arriba fins a Muntaner i Aribau, i llavors els barris, jo insisteixo en els barris perquè també hi ha vida i van augmentant i van creixent, Afecta que hi hagi campanya electoral? O més ben dit, com afectarà que hi hagi campanya electoral? Veurem més polítics, els llibres de política vendran més, roses grogues? No ho sé. No ho sé, jo normalment, aquesta és una pregunta per tu, crec, perquè normalment no veiem a gaires polítics venent roses últimament. En tot cas, esperem que sigui una parada legal. Home, si no, sí que tindríem notícia, o si la veuen, sobretot truquin. Sí, això seria notícia. No, a veure, sí que apareixeran, suposo, perquè és normal, és un dia festiu i jo crec que l'activitat de sortir al carrer la fem tots. I no crec que encara que hi hagi campanya o no campanya, jo crec que sempre es fa, no? I per tant sí que estaran pel carrer igual, suposo. Clar, perquè, a veure, la política, ara en parlarem amb els llibres, però també amb això que comentàvem abans, no?, de les roses grogues, el procés d'alguna manera sí que s'ha introduït, no?, d'alguna manera a la diada. Sí, és cert perquè fa tot just 2 anys enrere, en tot el volum que teníem de les roses, la rosa groga era imperceptible. O sigui, si fa 2 anys la pregunta que és quantes roses grogues es venen, seria la mateixa resposta que et faria avui si em preguntes quantes roses de color rosa es venen. Vull dir, no ho sé, però el volum és tan petit que no li podem donar aquesta magnificència, no? Per tant, sí, suposo que una miqueta els costums van canviant, no? I pel que fa a llibres, el procés, la campanya electoral pot fer que els llibres de política siguin o tinguin cert protagonisme aquesta diada? Els llibres recullen el que passa a la societat i el que preocupa a la societat, i això sempre es reflecteix. I per tant, el tema polític, des de que Grècia va entrar en rescat i dèiem si la Unió Europea s'enfonsava i s'acabava l'euro, després amb els populismes, tota la reivindicació necessària dels molts feminismes, aquí el procés, tot plegat, això es tradueix en llibres, al marge de que ara hi hagi una campanya o una triple campanya electoral, no? Sí, perquè acabarem d'una i vindrem una altra. I de fet estan com solapares, és a dir, aquests llibres ja fa anys que hi són i ja fa mesos que s'estan venent i el seu percentatge és molt rellevant, perquè el llibre recull allò que a la gent li preocupa o que és d'interès, no? I per tant aquest Sant Jordi segur que hi seran perquè ja ho veiem ara en les vendes des de fa mesos i de fet des de fa 2 anys. Sempre es pregunta, però tots aquests llibres que es compren per Sant Jordi s'acaben llegint? Mira, a mi m'agrada molt, de veritat, és com un tòpic, però m'agrada la pregunta, perquè aquí som 3. Si això fos la representació de Catalunya, hi ha un 30%, o sigui, jo no llegeixo mai. És a dir, hi ha un 32% de catalans i catalanes que mai llegeix ni un sol llibre. No parlo de literatura, parlo de llegir. Això com a societat és molt preocupant, perquè hi ha gent que queda als marges. I tota l'habilitat comprensiva i crítica ve de la capacitat de llegir. La literatura és una altra part, és ara amb les lletres, no? No ens ho podem permetre. Llavors, Sant Jordi, que sortim al carrer i és festiu, i el protagonista no és el polític, sinó que és la ciutadania, perquè és una festa que és de tothom, realment, encara que la muntem, els qui la muntem, però és de tothom, i se la fa seva, i surten els nens petits agafats d'una corda, els adolescents i els grans. És un gran motiu perquè estiguem parlant durant setmanes de la importància de llegir, i de llegir de tot, i el que llegeix poc, que llegeixi més, i el que no llegeix, com a societat no ens ho podem permetre, perquè és un dèficit, no? I sí que és cert que anem millorant i que anem millorant, però encara no som on hauríem de ser si ens volem considerar un país del que voldríem ser.
Llavors aquest missatge és molt important, que la gent surti i es deixi aconsellar. Llavors tenim un avantatge, tenim potser la xarxa de llibreries més densa d'Europa. Tenir això és un luxe que no tots els països tenen. I com deies tu, els 365 dies de l'any hi és. És a dir, el dia de Sant Jordi és fantàstic per descobrir que aquell equipament cultural de barri o de poble hi és sempre i que t'ajudaran a... És com la biblioteca o el CAP. Potser si vas un altre dia que no és Sant Jordi, fins i tot te'l podran aconsellar amb més tranquil·litat, no? Sí, el que passa és que la màgia de Sant Jordi és imbatible. Sí, sembla que si no compres el llibre el dia de Sant Jordi, no? Sí, mira, et diré, a vegades em pregunten, perquè venen molts professionals estrangers a veure com ho fem, no venen a la festa, que també, sinó venen a com ho fem, no? I els explico una anècdota d'una classe en un màster d'economia de la cultura. Jo parlo d'economia, no parlo de literatura. I el 80% són alumnes estrangers de moltes nacionalitats i parlaven dels impactes de les fires, de drets, de públic, i sortia l'estudi de cas de Sant Jordi, no? I vaig preguntar, quants de vosaltres coneix Sant Jordi? Només n'hi havia 3. I una noia era estrangera, diu, jo perquè fa un any que sóc aquí, diu, doncs explica als teus companys. Es va aixecar i va dir, nois i noies, Sant Jordi, oblida el que digui el profe, és la festa més bonica del món. És això. És una bona descripció, no? Sí. En un màster de parlar de gestió cultural i d'economia, és la festa més bonica del món. I després per això té 1,5 milió de persones a la ciutat i facturem 22 milions d'euros en 12 hores i tot el que vulguis, però l'important és això. Algun consell per conservar bé la rosa? Bueno, aquesta és una pregunta que després d'aquests últims anys ja me l'he après, Sí. Mira, és la primera vegada que te la faig, Sí, l'altre dia fins i tot fèiem broma, quan fèiem la roda de premsa plegats de Sant Jordi, el que feia quan acabava just, deia, la primera pregunta que contestaré és com conservar millor la rosa abans de que la fessis. La primera és comprar-la en un lloc oficial i amb llicència. Perfecte, no? Això sí, bueno, em sembla que correcte. La primera resposta és correctíssima. Sí, perquè fem un tractament que a veure, és un món molt més complex del que sembla, no? Doncs la rosa arriba i quan arriba des dels majoristes que tenim aquí a Catalunya que la tracten i la conserven molt bé, és important que les floristeries continuem fent aquest tractament, que el continuem fent. Tenim càmeres frigorífiques on fiquem les roses, vull dir, és una qüestió que a vegades el públic en general no ho sap gaire, però existeix. I tot aquest procés és el que fa que la rosa la gaudeixis realment a casa. Un cop arriba a casa sí que pots fer alguna cosa. Si has comprat la rosa en aquell lloc que no tenies que comprar-la ja no pots fer res, però si ho fas a la floristeria sí que hi ha una sèrie de pautes que has de seguir i són molt senzilles. Canviar l'aigua sovint, perquè realment l'aigua nutreix a la flor, per tant si està bé nutreix millor, i segona, fer un tall al màxim de diagonal possible. Per què? Perquè llavors la superfície d'absorció de la rosa és molt més gran i la tenim molt més hidratada. D'aquesta manera tindrem una rosa magnífica. N'hem sortit, no? N'hem sortit. Entre els dos ho hem fet, Molt bé, gràcies Joan, gràcies Maria, que vagi molt bé i que treballeu molt el dia de Sant Jordi. Moltes gràcies. Bona nit.